Hola, avui vinc a parlar-vos del síndrome del túnel carpià. El síndrome del túnel carpià és una afecció del canell en el que s'afecta el nervi medial, que és el nervi que innerva aquests tres dits, i que passa per un túnel petitó, que és el túnel carpià, en el canell. Llavors, en aquest síndrome el que passa normalment és un dolor o un adormiment, falta de força, tot això relacionat amb la mà i l'avantbraç. És un síndrome que normalment les úniques solucions que ens donen són cirurgia o una fèrula. Llavors, quan anem al metge, molts cops ens diu que no hi ha res a fer i és una llàstima perquè sí que hi ha a fer i és relativament senzill. Llavors, és important que si tu tens síndrome del túnel carpià, facis estiraments de l'avantbraç i de la mà, t'apliquis cremes antiinflamatòries a la zona de dolor i ens vinguis a veure perquè la fisioteràpia et pot ajudar molt, ja que l'origen generalment, o gairebé sempre, és muscular. La musculatura s'inflama perquè té contractures i aquesta inflamació passa en el túnel i afecta el nervi. Per tant, si podem solucionar el problema d'origen, que és el muscular, podem solucionar el síndrome del túnel carpià. Així que abans d'operar-te o d'estar-te amb dolor i una fèrula amb immobilització, fes fisioteràpia que t'ho pots solucionar.